diguem, la diferència entre la nostra societat i la de Portugal, sobretot en aquest segment de la producció, de la creació cultural, és que potser hi ha un segment de la societat que aquí no existeix, que és una mena d'elit, que és un... Sobretot a Lisboa i a Porto també, és purament ciutadà, és un fenomen ciutadà, que és una elit benestant que una mica és els antípodes de la gran massa popular. És una classe privilegiada amb estudis molt cosmopolita. Veureu que hi ha aquests noms, molta gent té noms estrangers. Són noms que, a més a més, que s'acumulen. I de la mateixa manera que s'acumulen els noms, s'acumulen els béns. Vol dir que són famílies molt benestants, i és el cas de la Sofia de Melobreina, que és d'origen portuguès, de Porto, i que ha tingut l'ocasió d'accedir a uns estudis, ja dic, a partir dels anys 30 o així, a la universitat, a l'estranger, llegint francès, en anglès, en alemany. Això, aquest segment social aquí, pràcticament no hi era.